No has de dir més aquestes bestieses, entesos? Fill meu, rei, em fa l'efecte que el pare ja no tornarà mai més. Però vull que sàpigues que no me'n penedeixo gens d'haver-me casat amb ell. Només et demano una cosa, que siguis valent i fort com ho és el pare. Terriman? Sóc jo, Natsuko. Terriman, on s'ha ficat? Ah, Déu meu, Terriman, qui li ha fet aquesta ferida? En Decta Cubitus? Per què li ha fet això? Doncs és impossible fer el combat. No es pot enfrontar amb en Robin en aquest estat. Vaig avisar el president. Però no pot anar a lluitar si ni tan sols s'aguanta dret. Però també tens altres feines, Ompu. Jo crec que no ho pots fer. Sigui com sigui, vull que et treguis del cap aquesta proposta, sisplau. Com floretes molt radiants, les pestanyes dolces són estels brillants. Mira, he comprat aquests gelats. Suposo que ens agradaran. Ens els menjarem després de la classe. Ah, moltes gràcies. A casa meva tenim l'últim model d'aire condicionat. Fa molta calor aquest any. Quina marca té vostè? Però encara fa molta calor, noia. Aquest gosset és l'únic que refresca la teva casa? A veure, s'assembla molt a la meva tela per les roses blanques. Oh, no me'n recordava. L'he deixat a l'entrada. Si aconsegueixes resoldre el que et demano dintre del temps que et marqui, et perdonaré la grolleria que has tingut amb mi avui. Si és un detectiu excel·lent, estic segura que ja deu saber què és. L'hora límit és les 6 de la tarda d'aquí a 3 dies. Però hi posaré una condició. Quina és? Que has d'anar a buscar-ho tu tot sol. L'escalpel s'ha d'inserir en un angle de 90 graus. I quan comença a sortir... Sang, sang... Oh, mare meva, per què han hagut de marxar tots els altres metges alhora? Sisplau, que no hi hagi pacients de cirurgia aquests dies. Perdoni, doctora. Sí? Kaori Shimakura, aspirant a fotògrafa i periodista. Jo sóc l'encarregada de les fotos. Tinc l'obligació de fotografiar tot el que passi a l'excursió. Aquesta és la meva arma secreta, una càmera rèflex d'una sola lent d'alta sensibilitat. Avui, amb aquesta càmera, faré fotos a cor que vol. Jo sóc fotògrafa. No necessito fotos meves. Escolta, noi, has de picar la pilota. Els nois d'avui sou molt dèbils, no serviu per res. Tros de patata. Precisament ara que anava a menjar-me l'entrepà. Caram, quin noi més simpàtic. O sigui que ets un aprenent de ninja. Bé, si vols, jo puc ser la teva mestra. Què? No sigui així. És clar que sí. Ell t'estima. El teu pare i jo estem molt orgullosos de tu. M'han dit que una noia de la teva escola s'ha posat malalta de cop i volta. Sí, ha mort al cap de 2 hores. Fes el que et dic. Si no vols que demà mori una altra noia a l'escola. Pobra filla meva. Aquest és el destí que t'esperava. M'agradaria saber qui ha deixat el Kotatsu enmig del carrer. No deixa passar ningú. Vas a l'escola i no saps que és un gat salvatge? Vaja, que divertit! Eres tan bonica com jo quan anaves al parvulari? I portaves uns llacets tan bufons? No ho sabia, que la senyoreta Seki tenia nòvio. No me n'ha dit res. Ja ho trobava estrany que tornés tan canviada després de les vacances d'estiu. Escolta, per què no m'ho has explicat, que tens nòvio? Som a la tardor, però per tu comença la primavera. Oh, vinga, no em prenguis el pèl. Fa temps que t'ho havia encarregat. Mira, Tori, sé que ets un geni dels trucs ninja, però tu ja en saps fer, de jardiner? És clar que no, noi, no cal. Moltes gràcies. El teu germà, Tori, ho va acabar tot ahir. Caram, caram, has fet un viatge molt llarg i sembla ben bé com si t'haguessin convertit en una estrangera. No cal que et quedis a ajudar-me. Ves a jugar amb els altres. Què, però? Aprofita que has vingut amb els teus amics i passa-t'ho bé. Feia broma. Que bé que aquest any hagis portat forces amics. Sí, majestat. N'acabem de localitzar una. No crec que hi tinguem problemes. Ja ho sé, no tinc l'altra, però aprofitaré el pànic per atacar amb força. Tothom als llocs de combat! Amb molt de gust. Han cobrat i encara no estan contents. Els ensenyaré educació. I ja està. Per què us hi ficàveu?
Això ho haureu de descobrir. Si no sou capaces ni d'això, us hauré de suspendre abans de fer la prova. I ara! Que bons que són! Els teus panets de llet són els millors del món, mare! És veritat que el gust s'assemblava als de la cara. Sóc jo la que us hauria de donar les gràcies. Aquests panets m'han fet tornar a viure tot l'efecte de la meva mare. Terry, mama, estàs bé? T'has fet mal? Contesta'm! Estàs bé? No t'has fet mal? Specialment, però on sóc? A Texas, evidentment. Has caigut dalt a baix d'aquesta timba mentre ens entrenàvem. El més important és que no t'hagis trencat res. Hem de continuar entrenant-nos pels Jocs Olímpics. Quan sigui gran... Perdoni, princesa de la serp. Oh, pobreta meva, no! Ja has de caure en això! Àvia, ni on? Jo sóc prou vella per morir qualsevol dia d'aquests. Però ho diu la bola de cristall. Aquest país, l'illa d'Amazon Lily, només depèn del teu títol de Shichibuka. Comencin a passar totes pel taulell. Fa poc que he passat els exàmens de bruixeria i m'han agafat aquí. 2 quilos 996 grams. Ai, ai, no arriba als 3 quilos. Sí, aprovada, aprovada. Ah, a la flor li falta una mica. Ostres, aquest biberó encara està molt ple. Què, ja has acabat? Sí, senyora. Doncs aleshores vés al menjador que et servirà el sopar. Ah, gràcies. Aquesta noieta ha treballat molt, per això li he donat el que es menja. Si tu fessis el mateix, no et veuries en aquesta situació. Vinga, fora! I ara, què són aquestes llàgrimes? Si plores per això, és que et deus passar la vida plorant? Perdoni. Sóc la Saori. Anava molt borratxo quan es va treure la jaqueta. Exacte, i tots quatre portaven una bona mona. Si li sóc sincera, no em vaig quedar del tot tranquil·la. Deixi'm rumiar. Oh, sí, ja me'n recordo. Van dir que els venia molt de gust menjar fideus. Em van preguntar on hi havia un bon restaurant de fideus obert. Però quan s'hagi acabat el combat amb els androides, no permetré que distreguis en Son Gohan dels estudis. A la tele no es veu res de res i per adobar-ho ara hi ha un terratrèmol. Jo tampoc, home. Però m'han dit que els nois i les noies ho passen d'allò més bé quan surten junts. Que fan coses molt divertides. Sí, va ser meravellós. El que més recordo del primer cop que vam sortir junts són els cops de puny d'en Son Goku. Son Goten, es pot saber a què ve això? Preguntar per en Vegeta? Et sembla lògic? Esclar, em tornaràs a deixar plantada i et buscaràs alguna noieta ben maca i ben jove, m'imagino. Doncs quin mal pare. No ha pensat que el Son Gohan ha d'anar a l'escola? Però es comença amb un i després el meu fill es converteix en un gandul. Son Gohan, em tens molt amoïnada. Per què no m'has escrit? No és tant una carta al dia, no? O és problema de correus? Que es prepari, perquè quan torni em sentirà. T'havies d'haver informat abans de la prova? Reiet. Reiet? Ja deu saber que una petició de casament es considera inviolable al nostre planeta. Però si m'enganyes... Ja ho entenc, ja et conec! Deu saber que vindrà la Shinobu! I què n'has de fer, tu? Penses a la Shinobu! Ai. Sempre penses en la Shinobu! I ja en tinc prou temps! Ah. Oh, t'he fet mal, reiet? No us en refieu, canvia molt si s'enrabia massa! Li he repetit 1000 cops que no faci la gara-gara a les senyoretes. Però sembla que es posi un cotó fluix a les orelles. I parlant de mi, encara sóc més ximple que ell. Perquè l'estimo, així i tot. Aquesta dona és casada, desgraciat! No tens el més mínim sentit de la moral! Ai, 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 ai! Què? T'has atrevit a tractar-lo de ximple? Escolta'm bé, et prohibeixo que el tractis així, sent! Ei, mira, vas brut. Em sembla que val més que et vagis a rentar. Vols que ens banyem junts? Per què ets tan cruel? T'he preparat exactament el que volies. Almenys ho podries tastar abans de dir que no t'agrada el que cuino. Vinga, fes-ho per mi. Em pensava que et vindria de gust. No ho puc llençar tot? Mira que fer-me això. Com és que sempre li interessen les altres noies? Què podria fer per evitar-ho? Bé, no cal que m'hi trenqui el cap.